Hola Irene, soy Pablo, soy profe ayudante doctor del Departamento de Educación y Didácticas Específicas y doy clase en el grado de Ciencias de la Actividad Física y el Deporte. Hola Pablo, jo sóc Irene i soc personal docent investigador en el Departament de Psicologia Evolutiva y Educativa. Y Irene, ¿en qué investigas tú o a qué se debe el premio que acabas de recibir? Pues mira, t'explique. Jo investigué des de fa uns 10-12 anys en autisme i aquest projecte sorgeix una mica de que és un tema molt novedós i poc estudiat, com és el de les dones amb autisme en general. I bé, arrel del primer premi en compromís social que vaig rebre l'any passat, vaig poder parlar en elles, escoltar-les, entendre-les, i fruit d'això van sorgir petites mancances en el sistema en si que em van comentar i unes d'aquestes era conforme havien viscut la maternitat. Quan dic la maternitat seria un poc el procés d'embaràs, el part, la lactància o la criança dels seus fills. I quins són els reptes que troben les persones amb autisme a l'hora de criar o de... Doncs bé, realment, jo que acabo de ser mare recentment, això m'ha servit per entendre-les molt millor, s'entén molt millor a una mare quan acabes de ser mare, no? I sí que és cert que han comentat moltes dificultats o problemes que han pogut tenir, per exemple, sobretot en tema de protocols, en el sentit de que, per exemple, no se'ls deixava potser entrar a l'acompanyant a analítiques, al part potser sí, és un dret, però a les analítiques o a l'hora de complementar formularis, que tens que complementar molts formularis i necessiten la meva ajuda. Després també a l'hora de que els professionals els feren arribar la informació correctament. Hi hauria unes determinades formes per a que no se'ls atossigara amb tanta informació, no hi haguera un excés una saturació d'informació, no? Però sobretot jo crec que destacaria la hiper o hiposensorialitat que elles tenen i, per exemple, el fet de tenir un nadó a dintre que et pega patades. Imaginem això si tenim hipersensorialitat tàctil, que ho podem notar tot, o propioceptiva, i realment hi havia una noia que em deia que ella no sabia si volia estar embarassada perquè no sabria com ho duria, i això no és molt fort quan ho penses, a part de totes les llums que poden haver un quiròfan, etcètera, que els podria arribar a molestar molt. I després també tema de saturació d'informació molts cops i de saturació dels primers mesos de tenir un nadó, perquè els nadons ploren, és la seva forma de comunicar-se, sobretot els primers mesos. Llavors, ahir havíem trobat molts problemes i moltes dificultats que elles havien trobat i que era com necessitava que se les escoltara més i que s'acoplaren un poc a aquests protocols o inclús classes prepart-postpart a d'elles. O sigui, en què consistiria el teu projecte de les dones amb autisme que estan en situació d'embaràs? Sí, doncs mira, realment la finalitat del treball en si no seria enumerar tots aquests problemes o dificultats que t'he dit, sinó realment és trobar-li solucions i poder fer una guia per a l'àmbit sanitari de les cures, per a que sàpiguen com, d'alguna forma, que les dones autistes puguen viure la maternitat d'una forma el més amable possible. I Pablo, com sorgeix el teu projecte? Pues mi proyecto surge a raíz del momento post-pandemia de COVID-19, ya que pues hay una gran cantidad de personas mayores que se encuentran solas o en situación de una percepción de mala relación en cuanto a la calidad de las relaciones sociales que tiene o que interpretan que son inexistentes. ¿Y el tuyo? Doncs el meu sorgeix arrel que és una temàtica poc estudiada, igual que tot el tema de les dones amb autisme, i com dos factors, que vaig tenir el primer premi de compromís social l'any passat i vaig poder escoltar-les i em van dir una mica que els agradaria que s'investigara, com ara la maternitat, i que acabava de ser mare, i llavors acabar de ser mare era una forma d'entendre millor a una mare. Llavors vaig pensar que era el moment ideal per iniciar aquesta investigació. Y contame una mica més, quins són els teus objectius d'aquest projecte? Pues el objetivo de nuestro trabajo es intentar observar los efectos que se producen al llevar a cabo un programa de ejercicio físico en estas personas que presentan soledad no deseada.
En concreto, pues consiste en hacer 3 sesiones semanales de un ejercicio que llamamos multicomponente, es decir, que tiene múltiples componentes de agilidad, de fuerza, de equilibrio, en entornos enriquecidos, con lo cual también se trabaja la función cognitiva, y estas sesiones se llevarían en el domicilio de estas personas que presentan la soledad no deseada. Al final lo que se pretende es volver a integrar a estas personas otra vez en la vida social, disponiendo o a través de una mejora en la funcionalidad debido a este trabajo de entrenamiento de ejercicio físico. Muy interesante. ¿Y en tu caso, las soluciones que presenta tu projecte, quales són? A veure, realment la finalitat és, com tu dius, buscar-li solucions a una sèrie de mancances o dificultats que ja s'han trobat durant l'embaràs, durant el part, la lactància, la criança, des de que s'adapten protocols a lo que seria tema d'analítiques, de que puguen estar acompanyades, de que se'ls presenta de determinades formes la informació, per exemple, d'una forma més visual o amb una lectura comprensible, i després també, per exemple, temes de la sensorialitat, de com viuen elles, que dintre del teu cos hi hagi un altre cos, i també tot el tema d'hipersensorialitat, per exemple, visual, en llums, a un quiròfan, que se pugui adaptar tot a d'elles. Llavors, realment, la finalitat del projecte no és enumerar totes aquestes dificultats que t'estic dient, sinó trobar-li solucions per a que des de l'àmbit mèdic, sanitari i de les cures se pugui fer que visquen la maternitat, les dones amb autisme, de una forma más amable. Muy bien, interesante. ¿Qué objetivos de desarrollo sostenible podría trabajar tu proyecto? Doncs realment des del que seria tot relacionat amb diversitat funcional, igualtat, inclús des de l'educació, que la societat conegui quines són aquestes solucions per a que ja no estem parlant només des d'un àmbit més educatiu, sinó de que la societat realment sàpiga intervindre i sàpiga com fer de la seva maternitat, que puguen viure-la i que puguen gaudir-la, perquè realment és per a gaudir-la. ¿Y els teus ODS? Pues en primer lugar se trabajaría el Objetivo de Desarrollo Sostenible número 3, que tiene que ver con la mejora de la salud y el bienestar, en cuanto a que estos programas de ejercicio físico podrían mejorar la sensación de depresión o de estrés en estas personas. En segundo lugar, la reducción de las desigualdades, en cuanto que se ha visto, sabemos que la mayoría de personas mayores tienen menor poder adquisitivo y además las mujeres son las que presentan un mayor porcentaje de soledad no deseada. Y por último, digamos el Objetivo de Desarrollo Sostenible 16, que tiene que ver con instituciones fuertes, y esto se conseguiría a través de este proyecto que coordina diferentes profesiones interdisciplinarmente con la coordinación de médicos, enfermeros y preparadores físicos o graduados en ciencias de la actividad física y el deporte que llevarían a cabo estas sesiones de entrenamiento. ¿Y para qué te va a servir este premio de investigación en compromiso social del Banco Santander i la Universitat Jaume I? Doncs realment, com ja el vas tenir l'any passat, és una motivació extra per seguir investigant. L'any passat, per exemple, vam fer des de taules rodones de dones amb diversitat funcional per a Castelló i, a més, de temes de divulgació, ja siguin articles en revistes. Però jo em quedo en això, en poder haver dut des de performance, conferències, taules rodones a alumnes i a la societat de Castelló, perquè una sí que la vam fer a la plaça de les Aules. I la veritat és que crec que és això, a la fi la investigació no s'ha de quedar ni en 4 parets ni en una revista, que és molt important per als investigadors, però també que la societat sàpiga què és el que s'està fent. I jo crec que aquest premi ajuda molt a això, i em sembla que vaig a continuar per aquesta línia aquest any. ¿Y tú has pensado alguna cosa? Pues en mi caso va a ser un primer impulso muy importante porque, como he dicho, en las sesiones necesitamos material básico para poder acceder a las casas y llevar a cabo esas sesiones de ejercicio, y en segundo, pues es otra ayuda para poder comunicar los resultados que se obtengan de este proyecto. Muy bien.